el pas dels segles, la vegetació literalment s'ha cruspit antigues ciutats, com és el cas de les ruïnes maies de Cova, a la Riviera Maya, a Mèxic. Aquesta és la gran piràmide de Nochmul, on es pot pujar fins dalt de tot. Evidentment, cal anar amb precaució, ja que una ensopegada tindria fatals conseqüències. Amb els seus 42 metres d'altura, permet veure la immensa plana que rodeja l'antiga ciutat, ara recoberta de bosc subtropical. A part de visitar restes arqueològiques dins d'aquesta espessa vegetació, també es poden portar a terme aventures, com la que tot seguit us proposem. La diversitat de camins, alguns preparats expressament, en què el quad sigui un vehicle ideal per fer recorreguts per l'interior de la selva maia. Fins i tot, amb una mica de sort, es poden veure cérvols. Els itineraris són variats i depèn tant del grup com de l'empresa que es contracti. En el nostre cas ho hem fet amb un guia de l'empresa Aventures Mayas, que ens porta fins a un lloc paradisíac. Y ahora, amigos, vamos a vernos un cenote padrísimo, un cenote abierto donde tenemos tirolesa, tenemos una plataforma donde ustedes pueden brincar. Buenísimo. Hola. Ahora lo que tenemos aquí es un cenote abierto, una actividad muy bonita, recreativa, refrescante, donde tenemos lo que son las tirolesas, tenemos una pequeña plataforma donde estoy en este momento para poder echarnos con un chapuzón refrescante. Les aigües són tan cristal·lines que es pot veure perfectament al fons. Tot plegat fa que sigui un autèntic plaer banyar-s'hi. Els cenotes són grans forats enmig de la selva subtropical, on al seu interior hi ha aigua clara, ja sigui per beure o, com en el nostre cas, per refrescar-nos de la intensa calor que fa al migdia. Està deliciosa. No ens trobem gaire lluny de la línia de la costa, però banyar-se als cenotes a cops és molt millor que fer-ho al mar Carib. ¿Qué tal, amigos? ¿Fresquecitos? Muy bien, ahora viene lo más extremo. Vámonos a la siguiente aventura. En aquest cas es tracta de recórrer també la selva, però no per camins de terra, sinó per camins situats a l'aire. Este es un pequeño mapa para la tirolesa. Como ven, son cuatro diferentes torres. La primera tiene 15 metros de altura, la segunda 18 y la tercera tiene 21 metros de altura, es la más grande. La última la podemos encontrar aquí en la parte de atrás de los arbustos. Ahí es la última torre, ahí es donde vamos a empezar. Por favor, no toquen el cable, no toquen poleas, porque nos pueden dañar nuestra piel. Por eso traemos guantes, igual para protegernos. Evidentment, per llançar-se amb les tirolines cal pujar a la part superior de la torre, on ens esperen monitors de l'empresa d'aventura. Sí, claro que sí. Ok, perfecto. Sentadito, venga atrás, pies arriba, y vámonos! L'experiència de creuar per damunt la selva a gran velocitat fa que tinguem un altre punt de vista d'aquest paisatge tan propi de la península del Yucatán. Malgrat que la calor és intensa, a la part superior de cada torre hi sol bufar una vigorosa marinada altament refrescant.
Sense interrupcions anem recorrent les diferents tirolines que formen aquest immens circuit, la més llarga de 375 metres de longitud, de manera que gaudim de la velocitat aèria durant uns quants segons. ¿Qué tal, amigo? ¿Cómo estuvo? Bueno, ahora nos vamos a lo más extremo. Vamos a realizar lo que es la actividad rappel. Rappel es un descenso, caída libre, donde vamos a descender sobre un cenote. Bueno, chicos, ese es el rappel. Tenemos la torre en la parte de atrás. Vamos a descender sobre una línea y vamos a llegar en la parte de atrás, ahí abajo, como vemos. Són 18 metres, de arriba hacia abajo, 18 metres d'altura. Abans de pujar ens donen unes nocions indispensables per utilitzar la tècnica del rappel, encara que en tot moment anirem assegurats. D'esta posició, 50-50%, su mano siempre en la cintura, aquí detrás de la cintura, y la otra aquí enfrente. Esta no la vamos a utilizar mucho, solo es para el balance. Ara només cal pujar al capdamunt de la torre, que, com podeu veure, està construïda 100% de fusta, suposem que amb troncs dels mateixos arbres de la selva. Per tant, podríem dir que és totalment ecològica i suposem que és suficientment forta. Amigos, para finalizar vamos a cerrar con broche de oro a una cueva, a una caverna, vamos a refrescarnos y a nadar prácticamente unos 20 minutos. A tocar aquest mateix centre multiaventura es troba un cenote caverna, de manera que ens introduïm a les entranyes del subsol del Yucatán. Equipats amb el banyador i una jaqueta flotador de seguretat, a part de les ulleres i el tub d'esnorkel, ens introduïm a l'aigua i iniciem la natació darrere del guia. La calor de l'exterior contrasta amb l'aigua fresca de l'interior de la cova, de manera que només començar quedem ràpidament refrescats. L'aigua és totalment transparent i la presència de focus de llum sota l'aigua ressalta la seva bellesa. A mesura que ens endinsem a la cova, el sostre cada cop està més ple d'estalactites, en algunes zones molt juntes i primes. Però la bellesa de la part aèria no deixa enrere la que hi ha sota l'aigua i que podem contemplar amb les ulleres d'esnorkel. Les activitats que hem realitzat durant el matí, el quad, la tirolina i el rappel, es troben a poc més de 10 metres per damunt dels nostres caps. I en cap moment ens havíem imaginat que al subsol del Yucatán hi hagués un paratge tan maco com aquesta cova cenote. L'aventura finalitza amb un dinar self-service situat al mateix centre d'aventura, que és d'agrair, després d'una activa jornada amb l'exuberant i variada natura de la Riviera Maya.